són plats antics, molt antics, però senzills a fer, no? Perquè són plats per treballadors. Són plats per pescadors que anaven a la mar, treballaven moltes hores i això, i llavors arribaven a terra i amb poca coseta doncs volien menjar calent. Energia. Ja ho veig, ja ho veig, ja. Bueno, aquí va ser el Ronaldo. Podem cremar, d'acord? Ja veieu que ha fet el suc, i llavors aigua. Vale? Ho feu una a una, o així com estic fent jo, d'acord? Va remenant, hem tirat la sal, pebre, Núria, el mateix, d'acord?